vincular l'acte de cuinar a un resultat immediat o a la satisfacció d'un client és algo que jo no tinc l'oportunitat de fer i és algo a lo que tinc que renunciar moltes voltes perquè la meva feina avui en dia està volcada a 3 objectius. L'altre dia pujava en un ascensor i estaven els meus fills i estava jo i quan vaig entrar estava organitzant un poc els xiquets i un home que estava ahí em va dir «Tu eres el cuiner?» Jo vaig quedar mirant-lo i dic «Bueno, sí, que soc el cuiner». I l'home li va dir al meu fill «Tu saps que ton pare es dedica a fer feliç a la gent?» I el vaig mirar i vaig dir «Bueno, la veritat és que no ho havia pensat així, però gràcies, no?»